La bona lletra, amb Vicent Ussó. Hola, benvingut, Vicent. Hola, gràcies. Comencem la classe per aprendre a escriure i també a llegir millor. De què parlarem avui? Doncs avui parlarem de conflictes, però això sí, de conflictes literaris i de la seva relació amb els actors imprescindibles del conflicte, que són els personatges. Els personatges. I per on comencem? Definim què és el conflicte literari? El definixes tu? Sí, podríem definir-lo, que és una situació que es crea a partir de la formulació d'un propòsit, d'un objectiu per part bé del protagonista o bé d'algú que l'assigna al protagonista, que l'assumís voluntàriament o no, això ja és una altra qüestió, i el propòsit o l'objectiu no es pot assolir perquè ja es presenten una sèrie d'inconvenients, de forces que intenten impedir-ho, que pot ser la voluntat d'un altre personatge, pot ser el context social, o pot ser el destí, o qualsevol cosa. Per posar exemples on es veja més clar. Sí. Si anem a Moby Dick, el propòsit de venjança del capità Ahab seria el que es toparia amb de primeres l'oposició dels mariners, que el que volen és caçar moltes balenes i no únicament una, i després amb la resistència a la pròpia Moby Dick. Per tant, aquest seria un poc el conflicte que s'estableix i que articula l'obra. O en l'Illa del Tresor, que és encara més clar, el desig del protagonista, Jim Hawking, i els seus amics, que és trobar el tresor, es trobarà en l'oposició dels altres pirates que també busquen el mateix objectiu i que, com no volen compartir-lo, doncs generen el conflicte literari. Clar, és a dir, que si no hi ha entrebancs, no hi ha història. En la major part de novel·les no. N'hi ha algunes que són, diguem, les novel·les estrictament de personatges, on podríem dir, també n'hi ha en el fons conflicte, però està molt, molt diluït. Però la major part de novel·les, tal com les coneixem, sí que hi ha un conflicte motor, literari. No? Exactament, un motor que és el que ens fa anar avançant a mesura que el conflicte va presentant diverses etapes i anem superant-les, doncs fa avançar la trama. La trama que podríem, de fet, definir com el conjunt d'esforços que fan els personatges per superar els entrebancs i assolir l'objectiu que s'havien marcat. Per exemple, el capità Ahab haurà de convèncer els tripulants que val la pena seguir les seues indicacions i no anar caçant tantes balenes com es troben. O Jim Hawking i els seus amics hauran de vèncer l'oposició normalment violenta, armada, dels pirates per a, al mateix temps, localitzar el tresor. I a més d'un conflicte principal, que seria el motor principal, l'eix conductor de la història, poden haver, i normalment en les bones novel·les n'hi ha, conflictes secundaris, que el que fan és donar-li profunditat a la història. Diguem que el conflicte principal ens faria lliscar per la superfície de l'aigua, però els conflictes secundaris el que fan és invitar-nos a posar el cap baix i veure el que n'hi ha un poc entorn de la travessia que nosaltres fem. Sí. I parlant de la relació entre el conflicte literari i els personatges, diguem que el conflicte li dota de carn i ossos al personatge que és de paper? I tant, i tant. El conflicte és el que li dona efectivament carnalitat i el que ens fa pròxims als personatges, als lectors. De fet, l'objectiu principal que ha de tindre l'escriptor és que el lector empatitza amb els personatges, és a dir, que els conega com si foren personatges de carn i d'ossos, perquè si no és així, si no els importa la sort que corren, aleshores el lector no viurà el conflicte, no serà per a ell un conflicte i, per tant, abandonarà la lectura. D'així que siga molt important que l'autor dediqui una especial atenció a dissenyar bé els personatges, que els dote d'uns caràcters molt ben definits, coherents entre si, amb una evolució a mesura que passen els diferents fets i que vaig adquirint experiència, etc etc. Perquè si no aconseguim això, si el lector renega dels personatges i li dona igual el que es passe, aleshores el conflicte més gros podem plantejar un terratrèmol que al lector li donarà igual i el text estarà mort. Si sobreviu o no. I aquí tenim algun exemple? Tenim un exemple molt clàssic. Anem allà. Ja no ocultava el seu menyspreu per tot i per tothom. De vegades començava a expressar opinions singulars, criticant el que tothom aprovava i aprovant coses perverses o immorals, cosa que deixava el seu marit amb uns ulls com taronges. Duraria sempre, aquella misèria? No en sortiria mai? I tanmateix, ella era tan bona com les que vivien felices. Havia vist a la Bobisach duqueses que tenien la figura més feixuga i unes maneres més vulgars, i execrava la injustícia de Déu. Repenjava el cap a les parets per plorar. Envejava les existències tumultuoses, les nits de ball de màscares, els plaers insolents amb tots els èxtasi que ella no coneixia i que devien procurar. I qui és este personatge? Este és el gran personatge de Gustave Flaubert, que és Madame Bovary, Emma Bovary,
que és una de les novel·les clàssiques i més reconegudes de la història de la literatura, però sobretot l'he triada perquè presenta un matís molt curiós en relació amb el conflicte literari. Que voldries comentar quin matís? Sí, Emma Bovary viu en un poble de la França del segle XIX, on el pes de la tradició és molt important. Ella té una educació acurada, és lectora, és molt bona lectora, llit sobretot novel·les romàntiques i somia amb una vida semblant a la de les heroïnes de les novel·les que llegeix. Què passa? Que la realitat és un poble on no té cap al·licient, els personatges que es mouen per allà no formen part del gran món al que ella aspira, i el seu objectiu, que es veurà entrebancat per les circumstàncies, serà viure les històries de les heroïnes de la seva passió lectora, que són les novel·les. Aleshores enfronta un dilema moral. Si decideix tirar endavant i volar sola, aleshores ha d'enfrontar-se a tot el pes de la tradició, que en aquell moment és molt important, a la seva família, etc. I se renuncia als somnis, s'ha de conformar amb una vida absolutament avorrida. Evidentment, Emma tria la segona opció, que és l'única que planteja un conflicte. La primera plantejaria... No hi ha història, clar. Aleshores, l'autor, Gustave Flaubert, el que fa és fer-li triar la segona opció per a donar-li peu a poder explicar la història. I el matís és que el conflicte ha de ser coherent amb el moment històric d'Emma, perquè el mateix conflicte, si el plantejàrem en l'actualitat, aleshores Emma Bovary se divorcia del seu marit i se'n va viure... Un adulteri en el segle XXI és igual. Exactament, no té les mateixes connotacions. Quina importància té el conflicte dins del conjunt del relat? Sobretot en relació amb els personatges té una importància enorme. Pensa que quan esclata el conflicte, els personatges hauran de prendre necessàriament decisions. Emma Bovary ha de decidir si tira endavant o no tira endavant amb els seus somnis. A mesura que hagin de prendre decisions, el que fan és revelar-li al lector la seva personalitat, el seu caràcter, no? Si són decidits, si s'arronsen, si són covards, si són valents, etc. Per tant, sense conflicte, la història no avançaria de la mateixa manera i els personatges correrien el risc de ser unes entitats planes i sense vida. I suposa que els personatges també experimentaran canvis, no?, a mesura que avance la història i el conflicte estigui en una fase o en una altra. Clar, i això és fonamental, perquè precisament el desenvolupament del conflicte el que ha de provocar és canvis en la manera d'actuar dels personatges. Cada nova decisió ha de tindre present no sols les circumstàncies i el dilema que es puga plantejar, sinó que ha d'estar imbuïda, com una motxilla que portem al darrere, de tot allò que ha anat passant, de totes les experiències acumulades i de com han afectat els personatges. Si no és així, el personatge serà perfectament pla i aleshores tindrem la sensació de que no té vida, no? Per tant, podrem dir clarament que conflicte de personatges han d'evolucionar de forma paral·lela. Si trobem un personatge que al final de l'obra reacciona de la mateixa manera que al principi, és que no anem bé. De fet, jo sempre recorde un passatge del Lazarillo, molt al principi, quan se troba amb el cec, que el cec li estampa el cap contra un piló, i en la part final, en una situació semblant, és precisament Lázaro de Tormes qui fa estampar-se el cec contra un piló, que aleshores vol dir que ha après pel camí, per tant que ha canviat a mesura que canviaven els fets. Alguna cosa més a tindre en compte respecte al conflicte en la narració? Que ha d'estar basada en la personalitat de cada personatge, és a dir, no podem plantejar conflictes que no tinguin relació amb el context i amb la manera de ser dels personatges. Per exemple, per seguir amb Madame Bovary, si ella és inconformista i és somiadora, i ho hem vist, i aspira a entrar en el gran món. Si en canvi fora dòcil i resignada, els adulteris no tindrien el mateix sentit. Precisament el sentit que li donem als adulteris d'Emma Bovary és que vol assolir una situació, un estatus que no correspon al que té actualment. En canvi, si fora una persona d'una altra manera més apocada, més resignada, com havíem dit, aleshores els adulteris serien un divertiment o no sabem molt bé què, però el conflicte no tindria els mateixos fonaments. Per tant, és molt important que lliguem les dues qüestions, el caràcter dels personatges i el caràcter del conflicte, perquè si no, les decisions dels personatges podran ser gratuïtes, no tindran contingut i, per tant, seran inversemblants a ulls del lector. Molt bé, ja sabem alguna cosa més sobre el conflicte literari i la relació amb els personatges i ara anem al relat encadenat. Ja sabeu que hi ha 5 grups de quart d'ESO i de primer de batxillerat que estan treballant en un relat conjunt, un relat encadenat, perquè van encadenant fragments setmana rere setmana. La setmana passada escoltarem el fragment que havia escrit el grup del Sí de València i avui escoltarem un altre. Què passa en el capítol anterior, Vicent? En el capítol anterior vam anar descobrint algunes coses. Havíem plantejat a l'inici que no sabíem molt bé què.
Sabem que la protagonista és una dona per una banda, que es diu Carla, i que troba un xic que es diu Vicent, tampoc sabem per què, i que sembla d'entrada un poc desorientada. Escolta cassettes de Pink Floyd, per exemple, que és una cosa molt curiosa en el moment en què sembla estar ambientada. I no sap què és un mòbil. No sap què és un mòbil, de fet s'estranya quan veu un aparell que fa pitidets, com diu, i realment la pregunta que ens plantejava al final de l'episodi anterior era si realment seria algú que havia vingut del passat o no. Espero que en aquest capítol descobrirem alguna cosa en aquest sentit. A veure avui què aclarim. El fragment d'avui l'ha redactat el grup de primer de batxillerat humanístic de l'Institut d'Ensenyament Secundari Comarcal de Burjassot. Un relat encadenat. Però de seguida va descartar aquesta opció. Això no era Retorn al futur i ell no era Marty McFly. No obstant això, estava estranyada per la seva presència en aquell lloc allunyat i solitari de la ciutat que era el port. Era un dia ennuvolat amb una densa boira i feia un fred humit a causa de la brisa del mar. I pot ser per això l'aire que respirava en l'ambient era més bé sinistre. Et trobes bé? Va demanar Carla. Sí, però estic un poc desorientat. Per què ho dius? Perquè tens un bony al cap. Preocupat, Vicent es va palpar el crani i, efectivament, va sentir una contusió en la part posterior esquerra. No sé com l'he fet. Carla no va respondre. La possibilitat que Vicent haguera caigut i s'haguera fet un cop era la que li pareixia més lògica. Encara que això explicava la pèrdua de memòria i el mareig, no justificava la seva vestimenta. Aleshores se li va passar per el cap que potser no s'havia donat un cop. Li l'havien donat. Continuarà. A veure, Vicent, gira el cap, a veure... No tinc cap bony al cap. No. Bé, ja sabem que en principi sembla que és algú que no ve del passat, hem descobert, hem solucionat a mitges. Té un bony al cap. Tot i que vesteix una mica fora de context, tampoc sabem per què. Sí que hem descobert que la seva desorientació efectivament ve del bony al cap que té. El que no sabem és si li l'ha donat algú o se l'ha fet ell sol. Per tant, la incògnita que es planteja jo crec que es posa molt interessant. Sí, la setmana que ve veurem això en què acaba o com continua. Volem donar les gràcies als alumnes que han participat a redactar este fragment, que és primer de batxillerat humanístic de Comarcal, de l'Institut Comarcal de Burjassot. Gràcies a Mònica Ferri, que és la professora de València del grup, i a Concha Marí, la directora del centre, que ens ha fet d'enllaç. Mònica m'ha explicat que redactaren el relat per parelles i després la classe va votar quin fragment triava, que és el que hem escoltat, que l'han locutat com dos professionals, Lorena Domingo i Nacho Manjón, que són el fragment que es va elegir. La setmana que ve pren el relleu un grup d'alumnes de l'Institut Font de Sant Lluís de València. I vos recordem a tots els oients i a tots els instituts que podeu trobar el relat en les xarxes socials, en les nostres xarxes, Facebook, Twitter, i si voleu treballar-lo conforme estan fent aquestes classes o a títol particular, com vulgueu, la setmana que ve tenim pròxim capítol. Adéu, Vicent. Adéu, gràcies.